Fa pocs dies a la Troca s'ha presentat l'esborrany del protocol contra agressions sexistes de Granollers. El document ha estat impulsat per un grup de persones a títol individual vinculades a diverses entitats de la ciutat. Es tracta d'una proposta que es comença a gestar després de la Festa Major de l'any passat i que té la voluntat de donar resposta a les violències heteropatriarcals en contextos d'oci nocturn, on sovint es minimitzen aquestes conductes. Entre les accions previstes s'inclou accions preventives, de sensibilització, campanyes visuals i un punt d'ajuda en cas d'agressió. La víctima serà tractada sense jutjar-la en dir. Tot i això, aquest document és ara únicament un esborrany. El grup impulsor demana a les entitats la seva col·laboració per encetar un procés de revisió on caldrà incloure les esmenes i les propostes pertinents. En el marc de la presentació d'aquest esborrany, també s'ha fet un taller a càrrec del col·lectiu Ulleres per Esquerrans. Començarem la idea d'avui també és poder...